amb tu mateix i mai no et coneixes bé. Hi ha coses dins de tu, potser et sorprendrà. Sí. ¡Ay, Ferran! ¡Quant de teva! De teva. Amor meu. Marta i Òscar. Òscar i Marta. Qui ho hauria dit? I ja esteu vivint junts? No. Sí. No, ell? Sí. Sí, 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 sí. Fa dos mesos. És que va ser immediat. I com porta les seues manies i la seva obsessió per l'ordre? Ferran, no tot el món té tan poca paciència com tu. Què? Com va, família? Recorda que demà han quedat per anar a pescar al Saler, eh? Òscar és el gendre ideal. No em du mai la contrària. Té les meues mateixes aficions. I és el llevant. Visca el llevant! Visca! Papà, papà. Va, vinga, filla, només un comentari sense mala baba. Llepant, llepant, llepant. Escolta, ton pare viu amb vosaltres? No. Sí, no. No, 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 no. Ha vingut a fer uns arreglets, però se'n va demà de matí. Ah. Sí. Que bé, no? El què? Tot. Nosaltres, esta festa, la vida... L'amor. El món. Escolta, se m'està acudint que potser podríem quedar un dia per a sopar. Ah. Tu i jo? No, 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 els quatre. Ah, els quatre, clar. Sí, sí, demà mateix. Demà? Escolta, demà potser és un poc precipitat, no? No, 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 no. A nosaltres es va bé, eh? Ah, doncs no se'n parle més. Demà quedem per a sopar. Bé, ens hem d'anar. Si voleu, quedem a algun restaurant que conegueu. Sí, sí. No, no, bé, sí, bé. Vull dir que no, que quedem tranquil·lament a casa. A casa? A casa de qui? De què ha de ser? Xuxi, xuxi, a casa nostra. Ah, sí, doncs ens veiem demà. Molt bé. Adéu. Adéu, guapa. Estàs fantàstica. Gràcies. Me n'alegre molt per tu. Llevat, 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 llevat. Però per què sempre ha d'estar millor que jo? I tu, no calia que entrares tant al personatge. És que no t'ha agradat la proposta de sopar a casa? Ha sigut un colp d'efecte, eh? D'efecte, no sé, però colp ha sigut. I molt baix. Oi, caràcter. Estan a punt d'arribar. Ah, sí? Recorda, Òscar, sí. Fa dos mesos que estem junts. Sí. Hem vist quatre vegades los puentes de Madison. I no suporta la Joan i la Rosa Banda. Ah, per l'el... Sí, sí. Sí. T'ha quedat tot clar? Sí, sí, perfecte. No, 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 espera, espera, espera. Necessite alguna indicació més. Tu creus que el codi d'interpretació ha de ser realista costumista o naturalista costumista? Què? No ho sé, no ho sé. Has d'estar relaxat, eh? Actuar de manera natural, sense forçar res. I jo què? A mi no em dius res. Mira que sóc actor novell. Papà, ja ho hem parlat. Tu a l'habitació. Però per què no puc sopar amb vosaltres? Tu no vius així i Ferran no pot veure. A la meva habitació? Quants anys tinc? Quatre? Més o menys. A més, vas ser tu qui em va animar a fer tot això. Així que col·labora, papà. Escolta, Marta, és que estava pensant... No, tu no penses més del compte. Contesta només quan et pregunten. I sobretot, intenta ser natural, eh? Marta, sóc un professional. Espera, escalfar la veu. Papà, va. Mira, ja que no puc veure-ho, almenys podré sentir-ho. Sí, és un ells. Natural, recorda, natural. Sí. Hola. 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 Benvinguts a la nostra humil llar. Hem portat vi. Eh? Un Vega Sicilia del 94. Ah, molt bé. Nosaltres posem la gasosa. No, no, no. Que sí, que sí, que sí. Va, endavant.
Endavant. Tens una casa preciosa. Ah, sí? Es notat la mà de Ferran en la decoració, eh? Estil modern i dissenys actuals. Ara t'agraden els dissenys actuals? La decoració va ser idea meua, sí. Ferran sempre confonia esta figureta amb l'espremedora de taronges. El sofà l'has canviat, no? Està tot igual. El que passa és que potser abans no et fixaves. Voleu gassosa? Gràcies. Una miqueta. El que no sabies que ara t'agradaven els animals. Per? Per pardalet, que hi ha la gàbia. Ah, no, no, és de... d'Òscar. Sí, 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 sí. Un jilgueros, amatistus pitus. Potser és que no sóc tan maniàtica com tu pensaves. Maniàtica? Una vegada se'm va ocórrer regalar uns peixers de colors. I em va fer tota una dissertació sobre els animals en captiveri, la llibertat i l'explotació infantil al tercer món. Per l'amor. Per l'amor. El vi és la sang que fa bategar els nostres cors, impregnats d'amor. Amén. La veritat és que m'alegra molt que estigueu tan bé. Per mi és estrany estar així sopant en casa amb el meu ex i la seva parella. Ai, i el teu osset de peluix, eh? Sí. Juxi, juxi, juxi. Li encanta dir-me això. A mi em sembla un comportament molt madur. Sí. Jo, quan em trobo amb el meu ex, només devoren mi surticària. Imagina. Conèixer a Òscar assegut... assegut... És que és molt difícil explicar amb paraules. I perquè vas veure el pare, et portes molt bé amb son pare. Eh? Sóc granota! Ah, per cert, ton pare està una miqueta pesat amb el tema de la reparació. Sí, sí, ja he intentat convèncer-lo perquè se n'oblide, però... Va ser un regal que ens va fer. Ja ho sé. La cosa és que li passa ràbia que jo siga del Reial Madrid. No li tingues en compte, Ferran. No, si reconec... No, tranquil·la, carina, estira. Reconec que tenim caràcters diferents, sí. Però dir-me que sóc un poca vergonya i que li tec diners ja em sembla una miqueta massa. Era un regal per a la meua filla, no per a tu! Poca vergonya! Em deus 100.000 pessetes i no te les perdonaré en la vida! Així té 600 euros i en pau. Seràs bons, no? Serà possible. No et queixes, que no t'he cobrat interessos. No me faltava això, eh? Deixem-ho estar, per favor. Qui vol cafè? Jo, un callat. Queda xinxon? No. Ets sí? No? No, papà, no queda xinxon. Molt bé, filla. Porta-li un poliol, vols, carinyo? Sí, sí, un poliol. Un poliol. Tres pastetes i un poliol. I el... Ui? I els convidats? I a vosaltres moltes gràcies, eh? Ho heu posat molt fàcil. De res, Marta. Jo estava superficat en el personatge. Genial. Va, filla, no et preocupes. Mira la part positiva. Jo he recuperat els 600 euros. Què, pare? Quantes li imposa? 10 o 12 fillets. Això sí que és un home. Això. Ai. Espera, espera, Nati, Nati, un moment, és que... Mira, necessite una pausa, eh? No sé, parem 3 horetes, d'acord? Així, mentre tu recarregues les teues neurones a la facultat i jo recarregue les meues hormones. Està bé. Demana't una bona ració de pernil ibèric i recarrega-les bé. Ens vegem a la nit. Molt bé. Adéu, cutxi, cutxi. De pernil ibèric no me'n queda. Però si vols unes talladetes de llonganissa d'Aragó... Alguna vegada podré tindre vida privada en este raconer de la barra? I tant! Per mi com si vols muntar-te un harem, eh? Mira, saps què? Jo? Mira, jo com si no... Com si no estiguera, eh? Arriba tard? Arribes
Just de l'hora. Què, com ha anat l'examen? I crec que aprovaré. Ah, sí? Molt bé, no? Anem a ta casa. Em voldria aprendre alguna cosa. Doncs eixa cosa sóc jo, eh? Tom, fa molt lent que estàs. Ai, Mariluz, per a mi un dia d'abstinència és molt dur. Agafem un taxi, eh? Va. Corre. Passa, passa. Chimo, espera. Què? Espera. Necessite que esta nit em facis un favor. Què passa? No pots amb les dues maripilis i vols que... Batman t'ajude? Doncs no, és més una qüestió logística. Mira, necessite que a les 23:45 hores em facis una telefonada dient-me que has tingut un accident de cotxe i que estàs a l'hospital. Sí. A l'hospital. A l'hospital, a l'hospital. Ja que és que he d'escapar-me de la festa d'aniversari de Mariluz. Perquè a les 23:55 hores he d'arribar a casa de Nati. Una horeta de pim-pam, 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 pim-pam. A tu ja t'hauran donat l'alta. Ja. I si em pogueres tornar a telefonar a les 0:55 hores, seria l'home més feliç. A les 0:55 jo estaré de baixa, però al meu llit. Ximó, que tampoc et demane tant, no? Increïble. Portaves... un any passant la mà pel goteler, i de sobte... Ai, Ximo, mira, això és com la meva feina d'actor. A vegades no tens res i de sobte... En tens massa. En una setmana la teua activitat sexual s'ha quintuplicat. Sí. Quintuplicat? Quintuplicat? Raquel! Oi? Què, Trini? Conquerint l'Everest? Està bé. Escolta, què? Per què no em vas telefonar a nit? Cert, havia d'haver patit un accident de cotxe, no? Home. Quina llàstima. Garlanda? Garlanda! Vinga. Què passa? No vas poder organitzar-te amb les dues amiguetes? Quina llàstima. Doncs gràcies, germanet. De res. No, vull dir que gràcies a tu no vaig estar amb dos. Si no, amb tres... Què? Sí. Veuràs, és que per a poder escapar-me de la festa d'aniversari de Mariluz, vaig baixar a la gasolinera, a Pergel. Total, que des d'allí li vaig telefonar per a dir-li que un tio se l'havia pegat amb la moto. Que fort! Si al teatre actuares tan bé com mentixes... No, és que no va ser cap mentida. Va haver un accident, sí, i vaig haver d'acompanyar el tio amb l'ambulància. Però a la xati del Samu, la que anava dins, li van entrar unes ganes terribles de fer-me unes cures intensives. Raglanda! Després vaig tornar amb Nati i més tard amb Mariluz. Uau, quina fera! Quan muires hauries de donar el teu cos a la ciència. Ei, esta nit descansaràs, no? Sí, esta nit només quedaré amb una, amb Nati. Ah. Que per cert, m'ha dit que vindria així a la festa. Ja. I a esta què li passa? Què s'ha pres? Una caixa d'amfetamines? Que l'ha deixat el seu nòvio. Així que no presumisques d'aventures amoroses, que està molt sensible. Us estic escoltant. I tranquils, podeu parlar del que vulgueu. Escolta. Amb les tres en una nit, però... consumant. I a Mariluz repetint. És la força de l'amor, xaval. The power of love! Un gin tònic. Convida a la casa, no? Si és la primera, sí. Però tu de què vas? De Dràcula. No ho veus? No, és que ja s'ha pres una cervesa, eh? Germanet, et toca pagar. Ei, a qui li clavarà les dents esta nit, eh? A Nati. Uau! Nati, vine a mi. Vine a mi, Nati. Nati. Nati, vine a mi, vine a mi, vine a mi, vine a mi. Ui, ho veus? Qui sóc? Nati. Què? Mariluz? Dis-me... Blancaneu. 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 Un moment. Tu no te n'anaves a Morella amb els teus pares? Sí, però he preferit quedar-me i buscar el meu príncep. De les tenebres. Espera, és que jo havia quedat amb un amic i... Au! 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 I a este què li passa? Lo pondré en París! Mira, demana d'alguna cosa que jo ara torne, eh? Acaba d'arribar i ja te n'estàs anant. Sí, no, va, eh? Ximo. Sí, un gin tònic?
es sorprendido espiando el lobo. Quina boca més gran que tens, no? Sí, espera. Espera dir-te, que per què no m'esperes a casa, Jo vaig en una horeta. És que, mira, he d'ajudar el meu germà al bar i... No m'he vestit de caputxeta per pegar mitja volta i tornar-me. Ja. Està bé, és que estàs molt bé. Trini, vine. Ai, caputxeta! I què portes a la teua cistelleta? Preservatius sense bols de fruites. Hola. Collons, els contes ja no són el que eren. T'amagues. Pagaràs pels teus pecats. Però vols deixar de beure't el meu cubata? És que així t'ajude a acabar-te i te'n vas més pront, I torna-li, que no vull anar-me'n. Què et passa? És que no ho entens. Ja t'he dit que ha de vindre un amic per a proposar-me un treball i he de parlar amb ell una estona, Ah, va. Vés-te'n a casa i m'esperes allà, No, jo no et deixo sol. Que després et passen coses molt rares. Com allò de l'accident del xic de la moto, Perdona, que he d'anar un moment al lavabo. Per favor. Algú podria multiplicar-me per dos? Jo et multiplicaria per zero. Bona idea. No, que si me'n vaig enfadaran amb mi, no vull perdre-les. Se vos acuda alguna idea? Però què us penseu els homes? Que podeu jugar amb nosaltres com si foren peces de parxís? Ara moc la verda, ara moc la blava i tira perquè em toca. Xupla-li la sang a una botifarra. Ui! Però Trini! No, sí, dis-li alguna cosa, que ha sigut molt, però que molt maleducada. Dir-li el que vull és aplaudir. Però sí, i si el comentari no el supera ni jo. Trini! Què? Com va? Blancaneu i Caputxeta continuen juntes a la barra. I alerta, que la cosa s'està posant calenta. Ai, s'han enrotllat? Ai, mira, això obriria noves perspectives. L'una li ha dit a l'altra que el seu nòvio té quatre pigues al cul en forma de rombe. I l'altra li ha confessat que el seu... també. De veres? Sí. Collons. Ja saben més coses de mi que jo mateix. Germanet, el que vull dir-te és que o fas alguna cosa o es descobrirà el pastís i et quedaràs sense les dos. Ja, sí. Sí que tens raó. Però i què puc fer? No sé, queda't amb una i després te de l'altra. Ja, però no, però què dius? Però si tinc el cor, l'ànima i el cos sencer lliurat en parts iguals a cadascuna. Ja. Fixa que tinc el testicle dret treballant per a una i l'esquerra per a l'altra. Germanet, mira, tu desitges. No, espera, tens raó. Una o cap. A veure. Tu amb quina et quedaries? Jo? Amb les dos? I veus com no és tan fàcil? No sé, et trau a cara, ho creu? Ai, bona idea! Anem amb una moneda, per favor. Pren. Gràcies. Allà va. No, un moment. Com ho faig? Òscar, no siguis borinot, que ara et quedes amb una i creu-et que... No, vull dir que com parli amb elles. Fins ara, per separat, m'he pogut apanyar, però així les dos juntetes no... Perquè no et poses una disfressa que et cobrisca la cara, que aconseguissis traure una del bar i... I per què no me la traus tu? I per què no et trec un pit i et dono de mamar? Òscar, fes alguna cosa, xaval, que estic tot el dia donant-te totes les idees? D'acord, sí. I d'on trec la disfressa? Prem. Espera't així. No puc, a veure. Cara, em quede amb Nati. Creu... No. Cara, trenque amb Mariluz. La trenque la cara. Mira, mare, quina cara que tinc. Així tens la disfressa. Sí, ja veus què li ha passat. Estava dormint la mona. Mira, home, millor dit. Prem.
posa't això, que et vequi ni pinta. Tranquil, tranquil. Ara ve Tarzan, ara ve Tarzan. Òscar, vinga, ajuda'm. Tranquil. Marilú! Ens coneixem? Clar que sí. Voilà. Ah, eres tu. Sí. I què li ha passat al teu vestit de Dràcula? Bé, no, és que el reverent, que m'ha vomitat amunt i mira, m'ha hagut de buscar una altra disfressa. Però això tarda bastant. Sí, clar que sí. Escolta, carinyet, per què no vas a la gasolinera i em portes tabac? És que mira, m'avellis fumar i com que porte este vestit, em fa vergonya eixir al carrer. I per què no el trobes de la màquina del bar? Perquè no n'hi ha, eh? Va, que quan vingues t'agafaré per la cintura i et pujaré l'Empire State. Que mono. Sí. Nati! Ei, Òscar! On t'havies ficat? Em sap greu, però és que he hagut d'eixir al carrer perquè... És que, no sé, de vegades enmig d'una multitud et sents com sol, saps? Notes que la teua vida no té sentit i... Tu m'entens, no? No. No, m'és igual. Escolta, mira, és que la qüestió és que he estat pensant i... Vull que trenquem la nostra relació. Què? Però... Però si tu i jo estem la mar de bé. No, per això, perquè hem arribat a un punt tan alt que ara és que ja tot anirà cap avall. I mira, jo no sé si estic preparat per això, Nati, eh? Així que mira, ho he estat pensant i és millor que ho deixem. No, Òscar. Sí, jo sóc el teu yang. Yang, però és que, mira, jo ara estic en una fase més etèria, eh? I jo necessite aire. Què? Eh? Que aire, Nati, que aire. Que necessite aire. Veste, que no... Idiota! Espere que la moneda no s'haja equivocat. Al contrari, ara respiraràs tranquil. Visca la monogàmia! Visca! Ai, per favor, mira tota la nit, dale que te... Què passa? Què li ha passat a quin cor? Res, que mira, que el meu germà, que m'ha netejat el traje i és que ara, pues mira, me l'he tornat a posar, que m'agrada més, eh? Què? Anem al castell? Princesa? Sí, però tu al teu i jo al meu. I com? Que tu te'n vas al teu taüt i jo a la meva alcova. Què vols dir? Que de camí a la gasolinera he estat pensant. I, Òscar, vull que trenquem la nostra relació? No, però escolta, però si tu i jo estem la mar de bé. Oh, series tu, perquè jo ja estic farta de que aparegues, desaparegues, ara ves-te'n per tabac, ara me n'he d'anar, que s'ha acabat. No, tu no pots fer-me això, eh? No, tu eres l'única dona de la meua vida. Sí? No? Sí? Clar. I a més de veres. Sí. I este qui és? Ei, soc Ximó, el seu germà. Sí. Doncs mira, te'n busques una altra perquè jo ja no puc més. I abans m'he trobat amb una amiga, amb Nati. I parlant-me del seu nòvio, de lo atent i sensible que és i que ella és el seu Jan. I m'ha entrat una enveja. Sí? És que jo vull dir que jo també puc ser així. I tu també pots ser el meu Jan. I jo el teu Jackie Chan. Mira, no digues ximpleries, això és impossible. Cadascú és com és. S'ha acabat, Òscar. Però... Adéu. Marilú? Però... Mira. Ara... Merda, eh? Merda de moneda. Ui, perdó, eh? Perdó. Timo! Timo! Nati, escolta. Nati, perdona. Perdona pel que va passar a nit. Sí. Mira, tu ja saps que a banda de corredor de borsa sóc actor, no? Sí. I com que anava vestit de Dràcula i per ser coherent amb el meu personatge, no parava de beure sangria i mira, se me'n va anar el cap. Eh? Clar que t'estime. Sí. Clar, cuchi-cuchi, coseta meua. Sí,
On quedem? Esta nit? Molt bé, perfecte, sí. Sí, cap problema. Sí. No, és que... Ui, Nati, mira, acabo de recordar que només podrem quedar fins a les 11, eh? Perquè és que resulta que demà tinc un càsting i he de memoritzar un monòleg, sí. Sí. Ok, d'acord? Molt bé. Cuchi, cuchi. Coseta meua. Sí. Adeu, adeu. Hola, ens coneixem? Ai, per favor, Raquel, Raquel, que no m'has vist o què? Ui! Bueno, no, però olorar-te... T'has posat colònia o t'has fumigat? Ei, això no és la jaqueta que et compraves en els 90 per recollir tots els premis que t'havien de donar? Això explica per què està com a nova. Doncs mira, potser a partir d'avui me l'hauràs posada més d'una vegada. Ximo, que la meva carrera està a punt d'enlairar-se. He aconseguit quedar amb Aurora Forrellat, la representant d'actors. Però si tu ja tens representant. Sí, i pels treballs que hem aconseguit, em donaria igual tindre una representant de begudes isotòniques. Està davant canvi, és una de les millors. Ja ha quedat amb tu. Sí, què passa? Què passa? Està buscant nous talents, eh? I ha aconseguit que em doni 10 minuts! 10 minuts! És que té contactes per tot arreu. Coneix a qui s'ha de conèixer per a triomfar. I tots els seus actors, tots els que porta, han treballat en la televisió! El que sempre havies desitjat! Sí, és que si aconseguís que em represente, en menys d'un any segur que sóc portada d'una d'aquestes revistes. Bé, no? D'esta no, eh? Bé, d'una... d'eixes revistes. I el meu germà portada del TP. Ai, Ximo, per favor, un poc d'estil. El TP, el TP. Ui. Ui, i tu podries canviar-te la samarreta que portes, eh? Que la porta és tacada, està a punt d'arribar i veges quina imatge se'n pot dur. Ei, que jo sóc un treballador, eh? I eixa gent no són més que taurons. Òscar, no has de mostrar-te desesperat. No. Deixa que siguin ells els que et desitgen. Tu sabràs molt d'actuar, però qui sap així de negocis? Sí, tu, però és igual, d'acord, sí. És que ja hauria d'estar així, són les 10, per favor. Arribarà tard per fer-se la important. Mira, potser tu també hauries d'arribar tard i que parega que estàs ocupat, eh? No, però què dius? Em jugué el meu futur professional, eh? Jo he de semblar encantador, sensat, honest, sensible, equilibrat... Però què fas? Què fas? Òscar, posar-te una cervesa com sempre? Sí, home. I que m'olore l'alè, eh? Jo es pense que sóc un d'eixos actors amb problemes de beguda. Però què és aquesta dona? Dona perfecta o què? Ai, no ho sé, això és molt baixeta, però no em digues res. Que té un caràcter? Diuen que és la dona més freda del planeta. Sí, jo crec que de xicoteta, en comptes de biberó, mamava d'una barra de gel. I així és la nostra cosina Reinalda, eh? Baixeta, però molt simpàtica. Simpatiquíssima. Simpatiquíssima. Ui, ui! Aurora, però... Ja està així, eh? Vols prendre alguna cosa? He d'agafar un avió, així que una copa de vi. Blanc. Sec. Ràpid. Que sembla un telegrama, eh? Imagina d'aixe caràcter negociant els meus contractes. Més sou, stop. Camerino més gran, stop. Una nominació als Goya, stop. No, millor dos, stop. Dis-li que tens una altra oferta, eh? Òscar, no tinc tot el dia. Encara que el teu currículum no ens portarà molt de temps. Oi? Qui és eixa dona amb les idees tan clares? Va ser mi simpatia just un any abans que tu. No tens molta experiència en la televisió, ni en el cine. En general no tens molta experiència. Perquè he dedicat molt de temps a la meva formació, eh? Però sóc un actor amb molta capacitat de treball i d'improvisació. Posa'm un exemple. Un exemple de què? De la pesca submarina a Cancún. De què ha de ser? De la teua capacitat de treball i improvisació. Sí.
li he portat un videobook. Tens alguna cosa en anglès? Parles anglès, no? Si vol, li puc subtitular. Li has posat alguna cosa del teu treball de tomaca al supermercat? Per favor, Ximo, no crec que sigui ara el moment. És el que diu el currículum de... interpretació minimal de vegetals a gran cadena alimentària? Bé, un treball alimentici. No hem menysprès. Ningú fa de tomaca publicitària al supermercat com tu. Senyora Forrellat, és vore'l i t'he tret unes ganes de menjar amanida. Per favor, és tomaca per a ketchup, no per amanida. És igual. Transmets o no transmets ganes de menjar? Si li interessa treballar per a ell, haurà de decidir-se pronte. Òscar no li ho dirà, però té una oferta d'un altre representant. Un altre representant? Perdona el meu germà, és que cada vegada que intenta ajudar-me és com si cavara la meva fossa, eh? Si tinguera un circ, aconseguiria fer créixer els nanos. I suposant que els nanos vulgueren créixer, no? Perquè hi ha gent baixeta que està molt bé com està. Vostè mateix està molt bé conforme està. Bé, així ja n'he vist prou. I he d'agafar un avió. Ja telefonaré. Sí que, escolta, que això de dir-li... deixar de dir-li planeta Plutó perquè era molt menuda. A mi em va semblar una injustícia. Per favor, que conste, que conste en acta, que conste. Què? Eixiràs pront en la tele? Sí, en el programa de successos. Sí, però podria parlar amb Aurora Forrellat. Sí, sóc el mateix d'abans. A que encara està reunida? Sí, li podria deixar un missatge? Sí, el mateix missatge que totes les telefonades d'abans. Ah, sí, que em telefone. Escolte. No era possible. Així és com negocies amb la representant eixa? Et vaig dir que no semblares desesperat. I ara que em descuide, sembles Marco buscant sa mare. Ah, però és que em va dir que em telefonaria. Només han passat 24 hores. Tu no has escoltat això, que la paciència és la mare de la ciència. Jo vull actuar, això que té a veure amb la ciència. Òscar, jo tots els matins, quan obri, he d'esperar que la màquina de cafè escalfe per poder posar cafès. Ei, podria posar-los només engegar-la, però eixerien roïns. Molt bé. Doncs et compres un temporitzador i així, quan obrigues el bar, la màquina estarà preparada. Vaja, és cert. Bon dia. Podria parlar amb Aurora Forrellat? Que ja no està reunida. Sí, podria parlar amb... Que comunica? I si m'està telefonant? Ha vibrat? No. Ai, però és que no sé per què em faig il·lusions. Si l'entrevista va ser un desastre. A més, mira, hi ha gent que diu que a esta dona se li ha pujat l'èxit al cap. I que se li està anant la xaveta. És ella. Ja la vas veure l'altre dia, sí. És ella. Sí, ella, clar que és ella. És ella, l'agafes o què? És ella! Ai. Hola? Sí? Aurora, com està? Ai. Sí. No tenia per què haver-me telefonat, sí. Adéu. Què? Ves pensant on has de posar el meu retrat. M'ha aconseguit un paper a una sèrie de televisió. Seré una estrella, Una estrella. A més, hi ha rumors que diuen que vol obrir una agència a Nova York. Barra lliure per a tots! Només un xupito. Que així no va haver barra lliure ni quan Marco va trobar sa mare. Però vinga, xupito! Vinga. Bona nit a tots! Mare Déu! Que mirador! Ui. Escolta, Vanessa, i com explica aquest karma que Òscar has aconseguit un paper en una sèrie de televisió? Bé, suposa que al karma també se li poden transpaperar els expedients, no? Òscar! Que guapo! Quina jaqueta! Res, que... una cosa sense importància que m'acabé de comprar. Encara no sé si ella em senta bé a mi. O jo a ella!
Valent! Per cert, on està en Raquel i Ximo? En un sopar. Ah, caram. Si volien celebrar el meu èxit, podien haver-me convidat, no? És un sopar de parelles. Ah, quina llàstima. Venia a celebrar amb ells aquesta vesprada. M'he deixat la faena de tomac al supermercat. Mm? Que ja t'han donat faena fixa en la sèrie de televisió? No, encara no, però tu ja saps com van aquestes coses, eh? Un paper et porta un altre, una sèrie, una pel·lícula, i de Òscar Gous, tu... Òscar! Gràcies, gràcies. Ves amb compte, que la sort mai saps quan et pot abandonar. Venia. Mireu, calia que deixara la faena, eh? Així que esta vesprada he anat al meu cap i li he dit que és un incompetent. I que si ell vol promocionar el Lluç, pues que ho faci a ell, que ja té la cara, eh? Escolta, Òscar, i quan et veurem a la tele? Mira, d'ací un parell de setmanes. Demà mateix m'envien el guió, que per cert, aniré a ta casa a imprimir-me, eh? Com vulguis. Sí. I esta setmana gravem les meues seqüències. Bé, me'n vaig, que he quedat per a sopar amb una xica impressionant i pense convidar-la al restaurant La Forqueta d'Or. Ui, però si ese restaurant és caríssim. En lloc de La Forqueta haurien de dir-li L'Avisador. I tu com penses pagar ese sopar, Òscar? Tirem-me de targeta. Ei, tranquils, tranquils, que sé el que em faig, eh? No penseu que ara amb això del glamour i de la fama començaré a gastar com un boig. Senyor, ens en podem anar ja? Tinc la limusina en doble filera. Hi han quatre cotxes que no poden eixir. Sí, sí, sí. Ja ens n'anem. Limusina? Bé, qui diu limusina? Diu taxi llarg. Bona nit, bona nit. Ai, ai, ai. Què, Vanessa? Ja s'ha imprès el guió? Quasi. Què? Estàs nerviós? Jo? No, per què? Per favor, però si jo sóc un professional, però està allà o no? Pren, per al mal de cap. Ah, gràcies. No sé quantes botelles de cava ens van fer a nit. Quantes? No sé, no sé. Encara no té les bombolletes que em pugen al cap. I a més a la xica no li agradaven precisament barates. Ui, que ja està. Allà? Sí. Caram, quants fulls! Què passa, que també posen pàgines per a les pauses de publicitat o què? No sé. Busca un personatge que es diu Freddy. Aquest ton pare encara no s'ha despertat? No. Suposa que es gitaria un poc content després del sopar. Com jo. Ai, mira si està Freddy. Ah, sí, digue, llits, per favor, llits. Quasi que mira-te-ho tu mateix. Ah, dona. Aquí està, mira. Freddy al llit. Això segur que s'ho fer molt bé, eh? Al llit de l'hospital, amb cremades de tercer grau, envenat, cara i cos. Envenat? Però tens frase, mira. Ah, sí, frase. Freddy. Ah. Només diu ah. Òscar, no passa res. Sí, d'acord, no passa res. No passa res perquè segur que en la seqüència següent ja m'he recuperat, eh? No porte les venes i m'enrotlla amb la protagonista. Home, els cremats de tercer grau no es recuperen tan ràpid. No, sí, a les sèries americanes sí. Però clar, com que en este país no invertim en sanitat. Mort. Estic mort. No m'ho puc creure, només tinc una frase. No, que dic una frase, una paraula. No, una onomatopeia. És que, Vanessa, sóc un extra. Ai, dóna'm el telèfon. No, és que no tinc saldo. Què vols, telefonar a la teua representant? No, vull telefonar al banc per a dir que ahir em van robar la targeta. És que tu saps el que cobra un extra. No, clar que no, que has de saber. Mira, un xiquet de 10 anys cobra més amb la seua paga setmanal, eh? Com vaig a pagar tot el que vaig gastar a nit? La limusina, el sopar, la suite d'hotel. La suite d'hotel? Bé, qui diu suite d'hotel, diu una habitació gran. No sé. Pare? Pare, però tu no estaves dormint? Sí. Bon dia, Òscar. Bon dia. Però d'on vens? No em digues que has dormit en casa de la teua cita cegues. Més o menys. Aleshores sí. No, ja parlarem després, eh? Ara necessite una dutxa.
Ai, Déu meu, però com vaig a pagar tot el que vaig gastar? Mon pare ha llegat! Vanessa, podies tractar d'animar-me, que sóc jo qui té el problema, no? Òscar, pensa que si mon pare ha llegat vol dir que encara hi ha miracles. Pot ser un director, et pot veure i contractar-te per a la seva nova pel·lícula. En quin paper? En el de mòmia? Però sí, és amb la cara envenada i només diga... E.T. tampoc tenia moltes frases i es va fer famós. Mira, gràcies, Vanessa. Gràcies. Òscar. Sí. El guió. Marta, però tu què n'opines? El goter és... Escolta, segur que això és en este capítol? Que sí. Però només queden 5 minuts perquè s'acabi, eh? Ai, Marta, Marta, però tu m'entens, no? Sí. Tu ets Eixe? Qui? Eixe és Jorge Sanz. M'assemble jo a Jorge Sanz. Sí, una miqueta, sí. Escolta, i et mors en este capítol? Sí, pràcticament només Eixir-me. Jo no conteu res, no conteu res. Tini, més papers. Ai, per favor, voleu callar? Calleu una miqueta. Escolta, però Marta, així, què faig? Accepte. Home, no tens una altra cosa? No, però és que jo era la tomaca, eh? Jo era la tomaca. I si per canviar tan sobtadament de personatge, no sé, agafo un trastorn de personalitat? Sí, un altre trastorn? Què li passa a Clark Gable? Que ve tornar a treballar al súper, però cobrant la meitat i fent de cepa. No, no, no és pels diners, no, no, no. Simplement és que jo era la tomaca. Voleu que demanem unes pizzas? Sí, perfecte! Si encara no les hem demanades? Serà mon pare, Trini. Hola. Hola, què? Que ja he eixit? No, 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 no. Sí, però quan? Ja s'han eixit les lletres del final? Mireu, mireu allà, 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 allà. Em traslladen d'una banda a l'altra. Molt bé, perfecte. Pacient. Calleu, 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 ara va la frase. Què? Algú vol un autògraf? Bona nit. Bona nit. Arreando. El pacient està allà per a intubar. Sí, jo, per favor. Timó, posa'm un tallat tocaet. Tocaet de què? De mig litre de rom. Una altra decepció en un càsting? Una no. 5. Sí, 5. Em presente a 5 càstings en 2 dies i en tots, pa, porta. I sabeu quina excusa m'han donat? Que moc massa els braços. A veure, moc massa els braços jo? En absolut. Clar que ho faig, perquè els braços són els signes d'admiració d'un bon actor. Ai, aquests imbècils és que no tenen ni idea. Simó, un cafè per als amants de Teruel. Fa paella i fa paell. Òscar, és evident que això dels braços és una excusa barata. Sí, ai, sí. Gràcies, Raquel. En realitat no t'han agafat perquè ets un pèssim actor. Però què dius? Ui! Òscar és un gran actor. Els Nadals passats, quan va fer de Pare Noel al centre comercial, els xiquets ploraven d'emoció. Ploraven de por. O sigui que no ho enteneu. Intentava potenciar la part dramàtica del personatge. I tant. Més que el Pare Noel semblaves el carnisser de la Matanza de Texas. Òscar, home, que tens 32 anys i principi d'alopècia. Busca't un treball de veritat i paga'ns d'una vegada tot el que ens deus. Ah, molt bé, molt bé. És això l'únic que t'interessa, veritat? Sí. Ah, sí? Molt bé, d'acord, d'acord, d'acord. Va, trau el compte i pagaré tot el que us dic. €835? Collons, pensava que serien uns xupitos i quatre canyes. Són 5 anys de xupitos i canyes. Si no tens diners, pots netejar el magatzem com a part del pagament. Netejar el magatzem? Escolteu, per favor, sóc actor, tinc dignitat. Pagaré els meus deutes amb diners. Hala, posa'm un altre tocaet. I apunta-me'ls a la llibreta. Que li s'apunta? Però si no, queda lloc! Òscar, pren-te-ho com un aprenentatge. Tu recordes Karate Kid? Oh, sí. Doncs tu igual. Mullar mucho, pasar mucho. Mullar mucho, pasar mucho. Mullar mucho y pasa el mucho. Mullar mucho y pasa el mucho. Algún día seré famós. I ja veurem el que passa.
Muy hermoso. Pasar mucho. Òscar, què fas? Oh, què faig? No ho veus? Mullar mucho. Pasar mucho. Però tu ets actor, tens una dignitat. No és el que sempre deies? Ai, mira, Santi, quan li deus diners, fins i tot a un gorret aparca cotxe, la dignitat es devalua molt. També deies que l'únic camí que has d'agafar és el dels teus propis somnis. Ai, sí. Eixa era la frase fetitxe del meu professor d'interpretació. Jo és que per a ell era... era... com el Marlon Brando de Ruta Sud. El tio creia en mi. Jo també crec en tu, Òscar. Sí? I tant. Per això, només si ensenyes el que portes dins, deixaràs a tot el món bocabadat. Això també ho he dit jo? No, la meua cosina Mònica a l'institut, abans d'entrar al vestuari dels xics. Gràcies, Santi, per donar-me el coratge suficient. Demostraré a tot el món del que sóc capaç de fer. Si necessites que algú et tiri una mà? Sí. Continua tu. Vols fer una sèrie? Per a internet! Sí! Veritat que és una idea genial? Ximó, a tu et semblava genial vendre paté de paella. Raquel, si no et deixen agafar el camí dels teus somnis, edifica els teus propis projectes. On has llegit això? En el sobre de sucre? No, gravarem la sèrie amb una càmera de vídeo. Ah, jo seré l'actor protagonista, eh? És que tinc un amic que té una pàgina d'internet on podem penjar els capítols. Òscar, que tu no tens amics. Bé. Un col·lega. D'acord, la penjarà per 200 euros. Ah, i per això es necessites a nosaltres, no? Oblida-te'n, ja em deus prou diners com per ara damunt. Òscar, jo seré el teu productor. Ai, Tete! Perfecte, les noves aventures de Pili i Mili al món virtual, ala. Raquel, és una gran oportunitat perquè els caçatalents puguen veure el meu germà actuant. Sí. Però sobretot pensa que si la cosa funciona... Què funcionarà? I entra molta gent a la pàgina... Què entrarà? Apareixerà un patrocinador que voldrà posar publicitat i ja! A guanyar diners! On estan? A guanyar diners! En fi... Així està el guió del primer capítol. Uau, fantàstic! Bé, és que només durem 3 minuts. Plutó no és un planeta del muntó? Sí, mira. Dos plutonians arriben a la Terra i es posen dins dels cossos dels propietaris d'un bar per tal de conquerir la Terra. Molt bé. Sí, tot això com a càstig per haver llevat a Plutó la seva condició de planeta. Ben fet! Ciència ficció? No, realisme costumista. Ai, m'encanta. Puc ser d'actor? És que necessita una actriu. Puc ser d'actriu? Santi. Ara té un vestit de clavaries, ja que no sap què fer amb ell. A veure, com te ho diré? La sèrie no és d'època. No ho ha d'entendre. Fes-li el càsting i lleva-te'l de damunt. Sí, està bé, d'acord. Esta vesprada et faré una prova. Ai, jupi! Sempre que passes el cast. Sí. Però és que sóc l'única que veu que tot això no té ni cap ni peus. Sembla que sí. Raquel. There no business. Business. Això ho serà ta mare. Business. Donovan, què et passa? Donovan, amor meu, et trobes bé? Donovan. Molt bé, ja et telefonarem. Que passi la següent, per favor. Però què dius? Ho ha fet molt bé. No ha mogut els braços. Precisament per això, un bon actor ha de saber moure els braços. Puc tornar a fer-ho movent els braços? No, la següent. Donovan, què et passa? La següent. Òscar, no hi ha següent. Santi és l'única aspirant. Però per favor, però tu quina classe de productor ets? Hauries d'haver-me aconseguit almenys una dotzena d'aspirants. Sí, i una massatgista birmana. T'he oferit la meva ajuda, el bar i 200 euros. No li pega el paper. Doncs hauràs de conformar-te amb el que ja o res de res. Santi, el paper és teu. Iupi!
I ara que sóc l'actriu protagonista, puc dir una cosa? Podré evitar-ho. Si el bar està a València, per què el propietari es diu Donovan? És estrany, no? Té raó! Per què no es diu Chimo? Sí. Oh, genial! Genial, genial, genial! Ara tot el món es creu guionista, no? Jo sóc el director, el guionista i l'actor principal. Així que, per favor, respecteu-me. I jo sóc el productor. D'acord, d'acord. El protagonista es dirà Chimo i la seva dona, Raquel. Bé, contents? I per què no Diana? Diana? Ese nom sempre m'ha agradat. Sí? Diana. Diana? M'agrada. És molt valencià. Diana. Diana? Sisia, susua, sisie, mua, suicia. Això ja està. Esteu preparats? Sí, sí. Sí, sí, sí. Preparat, preparat. D'acord. Gravant. Ai. Plutó no és un planeta del muntó. Capítol 1. Escena 1. Presa 1. Chimo, no, és que això és seriós. Plutó no és un planeta del muntó. Capítol 1, escena 1, presa 1. Vinga, acció! Ai, perdoneu, m'he quedat en blanc. No sé què de dir. Això és que no has de dir res, comença parlant jo. Veus el que passa per agafar actors que no saben moure els braços? Plutó no és un planeta del muntó. Capítol 1, escena 1, presa 2. I acció! Perdoneu que un poc d'aigua. Tornem a començar, perdoneu. És que... Capítol 1, escena 1, presa 34. I acció! Diana, ha sigut un dia dur. Sort que ens tenim l'un a l'altre. Chimo! Chimo, què et passa? Diana, t'he dit més de 1000 vegades que no facis el cafè amb aigua de vàter. Chimo, dormeu, et trobes bé. Genial, si no fora perquè està a punt d'esclatar-me el fetge. Que va gravar el teu cosí borratxo és millor que això. Raquel! Òscar, i si venen de Plutó, per què saben escriure en valencià? És estrany, no? Mira, jo així no puc continuar treballant, eh? No puc. Vaig al camí. Tallem! Ei, senyor productor! La sèrie és un èxit! Encara no fa ni 6 hores que està penjada i ja han entrat més de 100 persones! Sí, sí, sí! Ho sabia! La interpretació impactant, meua. El guió magistral! Meua, també. I com a director, Spielberg al teu costat és un becari! Simó, amb aquesta capacitat per canviar d'opinió series un diplomàtic extraordinari. Resulta que el meu col·lega, l'informàtic, ha fet que cada vegada que algú entra en internet buscant sexe, la primera pàgina que aparega siga la nostra! Germanet, ens forrarem, ens farem d'or! A veure, xics,
el vostre vídeo és indecent, perquè és indecent. Però no és pornogràfic, la gent no aguantarà més de 20 segons mirant-ho. Ja anem a guanyar un Òscar. Hola, bon dia. Ai, hola, Diana. Què passa, Santi? T'has creuat amb Espinete? Millor. El fill del quiosquer ha vist el vídeo i m'ha demanat un autògraf. També volia que posara les mans sobre el ciment recent de la vorera, però això m'ha semblat massa. Escolta, Santi, escolta, jo també he passat pel quiosque i ningú m'ha demanat un autògraf. Perquè no s'hauran fixat en tu en el vídeo. Ah, o perquè no els agrades. El més estrany de tot és que abans d'anar-me'n m'ha preguntat si en el segon capítol em despullaria. Per què ho haurà dit? És que... Bé. Hola, em reconeixeu? No, no. Ai, sort que no... Ei, hola. Em reconeixes? Em reconeixes tu? No. No, ui. Va, dona, fixeu-vos bé. No sé què és. Espereu. Diana. Ha sigut un dia dur. Sort que ens tenim l'un a l'altre. Que no. Dona un poc. No. Un poc només. Òscar, ja està bé de fer el ridícul. Raquel té raó. Sóc un actor penós, ningú em reconeix. Va. Però què dius? Si la gent d'este barri no mira internet. Mira Conchi, la xarcutera, que pensa que la banda ampla és la banda que li posen a la fallera major. I que un router és un lloc per a tirar-se rots. Diana! Home! Santi! Però Santi, mare meua, però què t'ha passat? Sembla que vens de les rebaixes. Pitjor. Quan he sigut de la carnisseria, un grup d'adolescents m'ha reconegut i s'ha balançat sobre mi fent-me fotos amb el mòbil. Què era? Un grup de joves que estaven així al costat del parc? Sí, i un d'ells m'ha demanat que em llevara els calçotets per a quedar-se'ls com a record. Va, home, això és impossible. I tant, llevar-se els calçotets amb les mans ocupades. Mira, Santi, escolta, jo també he passat per ahir pel parc i ningú no m'ha reconegut. Va. Però a este què li passa? Que a banda de ser imbècil, té una enveja que se'l menja. Enveja? Sí. Vols dir que també li agradaria tindre els meus calçotets? Vine. Tia, va, ànim, tete, xuta, va. Ximo, mira, vull llevar la sèrie d'internet. Però què dius? Va, si la sèrie és un èxit. Ja veuràs, d'ací 4 dies les empreses no tardaran a publicitar-se en la pàgina. A mi què m'importa això? Jo el que vull ser és famós. Òscar, l'enveja és una cosa molt dolenta, així que... Pren, te'l regale. No. I no em mires així, que tampoc no estan tan usats. Ai, tete. Tete. Va, ja està. No! Veiem-me. Santi! Que ja hem tirat els teus admiradors amb Bagné, així que fes el favor d'eixir. No, fins que Òscar no lleve la maleïda sèrie d'internet no pensi eixir. Ser una estrella és més sacrificat del que em pensava. Greta Garbo, no et preocupes. Ja he parlat amb el meu amic i avui mateix llevarà la sèrie. Total, per al que m'ha servit. Perdona. Sí? Tu ets el que hizo la sèrie esa de Plutó. No és un planeta del mundo. Sí, sóc jo. Me m'ha reconegut. Ximó. M'ha reconegut! En firmes un autògraf? I tant. Al pit? Al tovalló. Molt bé. M'has encantat. Ah, sí? Sí. Sobretot la teua intensitat en moure els braços. Ai. Però quant el segon capítol? Mira. Ara mateix me'n vaig a escriure'l. I estarà dedicada a tu. Ai, Neus. Ai. Neus, i et diré una cosa més. La nova líder plutoniana es dirà Neus. Ai. Neus.
Adeus. Ai. Va, tonta. La pasta. Però, el que havíem acordat. Ho has fet molt bé. Escolta, Ximo, estava pensant... Què fas? Eh? Bé, jo... Jo ja he fet la meva feina. Però quina feina? Escolta, Ximo, no li hauràs pagat a esta xica perquè em volies carregar-te la sèrie. Havia de protegir els meus diners i els futurs inversors. Ai, Ximo, t'agraden més els diners que un llaurador un dia de pluja. Sí? Sí, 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 sóc jo, sóc jo. Sí? Em telefonen d'una productora. Sí, que han vist la sèrie i que volen que protagonitzi un anunci. Oh, ho sabia, ho sabia, ho sabia! La sèrie és un èxit! Escolte, escolte, escolte. Perdone, no sé de què coneixerà el meu germà, ni quan li haurà pagat per tot això. Però si vol riure's d'algú, rigues de sa mare. Òscar, jo no he preparat eixa telefonada. Moniato! No? No. Sí, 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 sí. Sóc l'actor que els ha enviat a fer la mà. Sí. No, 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 no prenc drogues, no. És que només volia demostrar-vos que també puc interpretar un personatge enfadat, enfadat. Ui, per què no m'heu vist moure els braços, que si no... Òscar, Òscar, i la sèrie què? Ah, no, és que no tinc temps, escolta. Mira, a partir d'avui em dedicaré a la publicitat. Fer-la tu, si vols. On he d'anar? El càsting?